Seguim parlant de gènere negre. Com ja sabeu, la Biblioteca La Bòbila ens recomana cada setmana algun llibre relacionat amb la ciutat de Nova York. Aquest cop, el Carles Ferrer ens parla de La Caputxeta a Manhattan. Caperucita en Manhattan, de Carmen Martín Gaite, narra la història de Sarah Allen, que és una nena que viu amb els seus pares i cada dissabte a la tarda amb la seva mare va a visitar la seva àvia. Sarah Allen i la seva família viuen a Brooklyn i el dissabte a la tarda agafen el metro, ella va vestida amb un chubasquero de color vermell i visiten a la seva àvia a Manhattan. Té similituds, evidentment, amb La Caputxeta Vermella, però aquest personatge no només és La Caputxeta, sinó que també té característiques d'Alícia al País de les Meravelles, perquè Sarah Allen no és una caputxeta atemorida que té por de creuar el bosc, sinó que el que té és un desig d'aventura i de llibertat que la porta en un primer moment a escapar-se de la realitat. Ella odia la monotonia de la vida familiar i s'escapa a través de les lectures. Els seus llibres preferits són Alícia al País de les Meravelles, La Caputxeta Vermella i Robinson Crusoe. Tres personatges que s'escapen. Robinson Crusoe viu en una illa. Ella, el seu ideal és anar a l'illa de Manhattan i el que aconsegueix és un cop que els seus pares se n'han d'anar de viatge i es queda sola a casa dels veïns, s'escapa per visitar a la seva àvia en busca d'aventures. Per allà al mig hi ha un altre personatge que és Mr. Wolf. Mr. Wolf és un famós fabricant de pastissos, multimilionari, fa pastissos de maduixa, però ha de descobrir una recepta tradicional que no aconsegueix trobar-la. Una recepta tradicional que, curiosament, l'àvia de la Sarah Allen sap perfectament perquè tota la vida ha preparat aquest pastís de maduixa. I, per tant, la història, el llibre ens narra el desig d'aquesta nena d'aventura i de llibertat, com travessa Manhattan per anar a casa de la seva àvia i com aquest fabricant de pastissos també aconsegueix arribar a casa de la seva àvia, com el llop del conte tradicional, però en aquest cas al final és molt més divertit i molt més optimista perquè resulta que aquest fabricant de pastissos és un admirador de l'àvia que quan era jove havia estat actriu de cinema. I per tant és tot un itinerari cap a aquesta llibertat i desig d'aventura de la nena, on els personatges que acaben sent més simpàtics són l'àvia per la seva independència i fins i tot aquest multimilionari fabricant de pastissos que acaba doncs, a casa de l'àvia fent una festa a la qual conviden, evidentment, a la nena, a Sarah Allen.